Una hora baixa qualsevol, després d'un bon berenar. Hola, buenas tardes. Servei de recollida, per favor. Sí, mira, ho tenc. Vidre, plàstic i cartó. Gràcies. Ui, que ràpid! Bones tardes. Bones tardes. Espereu un momentet. Plàstic, vidre i cartó. Alguna cosa més? No, gràcies. Adéu. Segur que arribarà el dia en què reciclar serà tan fàcil. Però mentrestant, és tan difícil separar els residus i fer les coses bé?